Qui ha dit que no són compatibles els animals amb les plantes? Molts de vosaltres penseu que si teniu un jardí, una terrassa o un balcó amb plantes, és incompatible amb els nostres animals de companyia. A l'igual que ja ho va desmentir el nostre veterinari, Hector Àries, que són incompatibles els gossos i els gats. Els gossos i els gats es porten de meravella. Les plantes i els gats també, i les plantes i els gossos també. Simplement el que hem d'explicar-li al nostre animal de companyia que les plantes és un ésser viu i que els ha de deixar viure perquè gràcies a elles poden respirar. Sí, no rieu, li podeu explicar tranquil·lament. Els nostres animals de companyia ho entenen tot, a l'igual que les plantes. Comencem un nou programa del Jardí de Carles Herrera. Avui comencem el programa parlant d'un arbre molt peculiar, un arbre molt singular. Ens ha acompanyat, bé, durant tota la història de la jardineria ornamental, com a planta ornamental, però també com a planta útil. De fet, és un dels arbres que més aprofita el seu fruit, o que més està cultivat com a planta fruiter. Es tracta del taronger. Avui us vull parlar del taronger, una, un arbre de petit port, un arbre fruiter, que l'hem tingut a casa nostra bé, i jo recordo que quan era petit estava present en els patis interiors, en els petits horts que estaven al costat de casa nostra o bé en aquelles cases petites que tenien un petit jardí al darrere i estava o bé un tronger o bé un llimoner. Es tracta d'un arbre bastant fort, un arbre que és molt decoratiu, és de fulla peregna tot l'any té fulla, quan fa la flor és extraordinària el seu perfum i després el fruit el fruit a qui no li agrada a tron jo crec que a tothom. Avui en dia podem trobar moltíssimes veritats al nostre abast. Ara és el bon moment per plantar-ho, per no tenir problemes sobretot perquè si el plantem ara podrem gaudir de taronges l'any que ve. Si el plantem més tard serà molt més difícil. En aquests moments encara està per madurar aquestes que queden, però d'aquí un mes, mes i mig, eh, doncs ja no tindrà ni una taronja i a més a més d'aquí dos mesos aproximadament ja començarà a florir i esdevindran tarongers. Quins problemes té? Doncs bé, té un parell d'enemics bastant habituals, que és la caparreta, però que és factible de treure, i després té el minador de les fulles, que també té un remei bastant fàcil. Per la resta, doncs l'aportació de DOP és molt important. Si ple sol, donarà molt més també s'ha climat en un lloc doncs, que no tingui massa sol, que estigui a mitja ombra i mitja sol. De fet, hi ha molts patis interiors, com us he dit abans, que viu perfectament sense cap mena de problema. La poda l'hauríem de fer després de la collita. I eh, si és una poda formativa, una poda per producció, perquè doni fruit, el que hem de fer és tallar-lo per sobre tota la mateixa alçada, buidar de dintre el que són les branques interiors perquè penetri la llum i a partir d'aquí ja florirà i donarà el fruit necessari. Si el volem de forma decorativa, doncs el podem deixar ben rodó per tal que sigui més compacte. Ens donarà més fruita perquè la fruita sempre la donarà a l'exterior, però també és molt més maco. De fet, de tarongers n'hi ha de molts tipus. N'hi ha la mar, que és el que podeu veure en parcs i jardins públics i que dona també el mateix tipus de fruit o la mateixa quantitat, però és amarganta, la mel melada és boníssima i la floració és abundant igualment. És un arbre de petit port i que el podem contenir doncs amb una mida, la mida que nosaltres vulguem sense cap mena de problema, no cal que es faci molt gros amb por de el podem situar allà on vulguem i el podem adquirir també des del més petit amb un arbre ja, com el que esteu veient en pantalla, que ja és molt més gros, sense cap mena de problema. Així que, si penseu en posar un arbre a casa vostra, doncs penseu-vos una mica que potser el taronger seria l'idònim. Doncs bé, ja sabeu, si voleu gaudir d'aquest magnífic fruit, d'aquest preciós arbre, planteu-lo a casa vostra, sobretot, ja us l'he explicat, si sí, esteu al litoral i al ple litoral escassament, però podeu gaudir d'un arbre preciós, fantàstic i sense masses problemes ara anem a contestar algunes de les consultes dels dubtes arribats aquí al programa. Ja ho sabeu, a través de les nostres xarxes socials, Instagram, Facebook, Twitter, pàgina web www.elgerdidecarlesherrera.com o, com ho feu habitualment, mitjançant el correu electrònic, eljardí arroba eljardidecarlesherrera.com. Eh, comencem per el Lluís Soler, que ens eh, comenta eh, que quan es poden els llimoners. Bé, ho acabem d'explicar respecte al taronja, i és exactament el mateix. El llimoner, habitualment, se sol podar al doncs, mes de febrer, eh, principis de març, per tal que la floració primaveral esdevingui fruit i que doncs, eh, es pugui gaudir d'aquesta floració i d'aquesta gran producció de llimones, tot i que el tall d'alguna altra branca es pot realitzar durant tot l'any. De fet, els llimoners, eh, que es diuen, entre cometa, quatre estacions, que fan floració durant tot l'any i fan fruit durant tot l'any, es podrien podar durant tot l'any, perquè el que no es tracta és de podar-lo dràsticament, simplement es tracta de buidar-lo de dintre i tallar-li les puntes per tal que la llum i el sol penetri en el seu interior. Ara anem a contestar a la Mari Carmen López, que ens diu quina és la millor eh, època per plantar un arbre. Bé, ho venim dient, eh, la millor època és ara, tot i que si tu plantes un arbre amb test, eh, diguéssim que el compres amb test, doncs el pots trasplantar durant tot l'any, però el resultat més efectiu és ara, en aquesta època de l'any, perquè ja es prepara per la brotada important de la primavera. Si el fem a la primavera o a l'estiu, doncs quedarà aturat i el retard de la seva exuberància arribarà molt més tard. Anem per l'última consulta, es tracta de la Diana Guàrdia i ens diu que té uns rosers que no floreixen no li toca massa el sol i està estan en un test. Bé, el rosers, com us he explicat en moltes ocasions, necessita molta llum, molt de sol per florir. Si no tenen massa flor... massa sol, doncs acaben no florint o fent molt poca floració. I si està cultivat en test, també és un valor afegit en aquest cas, doncs per què? Perquè eh doncs el... El roser necessita terra, però si està montés, el que sí que li hem de fer cada 3 o 4 anys, doncs canviar-li part d'aquesta terra, tallar-li bona part de les arrels, fins a dos terços de la terra i de les arrels s'haurien d'eliminar i tornar a trasplantar-lo al mateix lloc o montés de mida superior. I això s'ha de fer, repeteixo, cada 3 o 4 anys d'aquesta forma, florirà. Per això sí si tenen sol. També es pot donar que la varietat que tu tinguis doncs sigui una varietat que no floreixi massa i que floreixi doncs, només a la primavera. Això també passa depenent de la varietat. Doncs bé, ara anem a veure aquestes dues imatges que ens han fet arribar aquí al programa. D'entrada un ciclamen, és el moment del ciclamen i és lògic que n'arribin eh, flors de perdó, imatges de ciclamen. Ens la envia la Immaculada. I després tenim una imatge d'un racó, d'un jardí preciós. En aquest cas ens l'envia el Lluís Pérez i he de dir que és un jardí superben cuidat. Per tant, enhorabona i moltes gràcies. I ara passem a parlar de jardineria. Com sabeu, cada setmana dediquem el dijous a parlar de jardineria, de jardineria àmpliament. Ja sabeu, perquè no m'he cansat de repetir-ho, que estem en el millor moment per fer poda, trasplantaments i plantacions. És la millor època de l'any per tal que les plantes no ho notin, perquè ja sabeu, estan en un semiletargi. I amb la poda es genera moltíssima llenya, branques, llenya... És bo el compostatge, posar-les a compostar, però també és molt important que aquestes branques, aquesta llenya que genereu, doncs eh, la parteu de l'arbre, sobretot si està emmalaltit. Penseu que moltes de les malalties deixen, sobretot els fongs, deixen els seus, les seves espores en els troncs, en la, aquelles ranures que n'hi ha, en aquelles grietes que, que es fan en els arbres, en les branques i els... Eh, bueno, les plagues en general, deixen els seus ous, que els passen ahir a l'etargat, com estem amb el letargi hivernal, com estan la, la, resta de plantes i flors. Doncs és molt important que això ho traiem del costat dels arbres i les plantes, per tal de que quan despertin no es traslladin doncs, en, aquest, en aquestes plantes. Sobretot, repeteixo, si estan infectades, com també és molt important utilitzar la maquinària adequada per tallar que seria una sortida, aquestes branques i aquests troncs per cremar-les, per cremar el al nostre llar de foc, o per fer doncs, una carn a la brasa, però sobretot aparteu-lo. I per això en parlem avui d'una màquina molt útil en el moment de tallar aquests troncs, i molt pràctiques, i sobretot gens cansada. Veu, bé el reportatge. estamos aquí para hablar de maquinaria, pero hoy no hablaremos de maquinaria, hablaremos de otro útil, eh, ideal para jardinería y forestal. Nos acompaña Pedro Cañizares y nos hablará de esta herramienta muy, muy útil. Buenos días, ¿Qué Carlos. Tal, ¿Cómo estamos? Bien, estupendamente. Eh, ¿Para qué nos sirve esta herramienta? Bien, hoy os vamos a hablar de los serruchos de corte japonés, que uh -huh. son unas herramientas que destacan especialmente por dos aspectos. Primero, la facilidad de corte, que no hay que hacer ningún esfuerzo, uh -huh. y segundo, la calidad del mismo, que es increíble. Y esto lo vamos a ver ahora dentro de un momento. ...¿qué utilidades eh, tenemos con esta herramienta? Sí, con, lo, con este tipo de serruchos realmente los podemos utilizar para muchas cosas... Uh -huh. puede, ...se puede utilizar en jardinería básicamente... ...tanto a nivel profesional como a nivel de particular... ...para uso forestal, para arboricultura en general... ...y luego también a nivel doméstico para infinidad de situaciones... ...tanto a nivel de casa donde tengamos que contar algún tronco o alguna madera, uh -huh. o en el exterior, en excursión, en caza, en camping, uh -huh. tiene múltiples aplicaciones. Es un corte japonés, pero ¿qué es el corte japonés? Bien, primero déjame decirte que el inventor de este tipo de corte se llama Sirti, que es una uh -huh. empresa japonesa. Entonces, lo, el corte japonés consiste en un tipo de dentado diferente, uh -huh. que en las puntas tiene una especie de trapecio, y lo que hace es que corta hacia atrás. Las cuchillas son más finas y eso es lo que produce un corte más limpio. Al margen de las características del diseño, ¿qué características más tiene? Sí, tiene algunas que son muy importantes. Primero es la calidad del acero. Uh -huh. Fijaros qué flexibilidad que tiene. Este es un aspecto importante. Segundo, llevan una capa especial de cromo. Con esto lo que conseguimos es, primero, endurecer la hoja. Uh -huh. Segundo, que no se oxide. Y tercero, que es un capítulo muy importante, cuando se corta con un serrucho, la resina se engancha aquí y se frena. Entonces estos tienen la particularidad de que coges un trapito mojado y la quita fácilmente, de manera que la hoja Ajá. queda perfectamente. Otro aspecto importante, ¿ves? si te fijas, las puntas se ven como ennegrecidas Ajá. y esto es porque han sido endurecidas con una técnica similar al láser. y esto es lo, que, lo que nos permite es que dure mucho más que cualquier serrucho convencional. Otro aspecto muy importante es la empuñadura de goma. Esto sirve básicamente para que las vibraciones, cuando cortamos uh -huh. se produce vibraciones, estas vibraciones no pasen al brazo. Entonces, uh -huh. de esta manera puedes trabajar más tiempo y sin ningún tipo de esfuerzo y aparte sin ninguna molestia. En líneas generales, estas son. Luego vienen otras que vienen derivadas de la calidad de corte, sí. que esto lo vamos a explicar un poquito más adelante, uh -huh. que es al hacer un corte perfecto, podemos también evitar enfermedades en los árboles. En líneas generales, son estas las las principales ventajas. Muy bien. Eh, nos has comentado que el serrucho, la utilización de ese serrucho, evita enfermedades en el árbol. Eh, ¿Cómo? ¿De qué manera? Sí, este es un tema también, un capítulo muy importante. ...los árboles son un ser vivo, entonces cuando le cortamos a una rama le estamos produciendo una herida... Uh -huh. Si ...el corte es irregular, ¿qué pasa? Aquí, como normalmente la poda se hace en otoño e invierno... ...entonces aquí se ponen hongos y bacterias... ...y esto lo que hace es infecta la rama... ...y traduce la enfermedad a través de, de la, de la, la sal... Uh -huh. ...correcto... ...cuando el corte es limpio, aquí es muy difícil que se pongan... ...estos hongos, estos hongos y estas bacterias... ...de manera... Que es muy difícil que se infecte la agua. Y este sería el corte realizado con esta sierra. Correcto. Y este sería un corte sí, un realizado corte normal. normal. Sí, sí. Uh -huh. Y esto supongo que llegará un momento que deja de cortar. ¿Cómo la afilamos? ¿Qué hacemos con ella? Sí, como te explicaba anteriormente, eh, vienen duras puntas, vienen endurecidas, de Ajá. manera que dura muchísimo. Ajá. Pero efectivamente, cuando ya muchas horas trabajando con él, llega un momento que, que se desgasta y deja de cortar. En este caso, hay una solución muy cómoda y muy económica. ...que es cambiarle uh -huh. la hoja... ...hay cuchillas de recambio... ...lo claro. cual nos permite por un pequeño importe... ...volver a tener el solucho nuevo... ...puesto que el mango es exactamente el mismo... ...aprovecho esto para enseñaros... ...cómo va cogida la hoja a lo largo Ajá. de todo el mango... Muy ...esto bien. es muy interesante... ...porque la fuerza no se hace con este punto... ...sino se hace ¿Todo? con el conjunto... Ah, muy bien. ...aquí Perfecto. está... ...aprovecho ya para enseñaros también... La gama completa que tenemos. Bueno, los serruchos se pueden dividir básicamente en dos grandes grupos: lo que puede ser fijos o lo que pueden ser plegables. Plegable. Correcto. De, lo de plegables están pensados sí. básicamente para aquellas necesidades en los que tienes que ponerte en el bolsillo, bien del pantalón, de la bata, de, de, de lo que sería el trabajo. Ajá. Dentro de lo que son los fijos, sí. tenemos rectos o curvos. Muy bien. La ventaja del curvo es que se adapta mejor a la forma del tronco y por lo Ajá. tanto hacemos más trabajo. El recto por contra, lo único que es más suave, porque como no coge tanto, no tiene tanta, sí, sí, sí. tanta fricción. Luego incluso hay modelos especiales para trabajos específicos. Sí corte fijas, por arriba y por abajo. Correcto. Ajá. Esto está pensado cuando cortamos una rama, sí. hacemos no, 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 un corte... Hacemos un corte inferior y sí. esto lo que nos permite es que luego caiga limpio, que no desgaje. Perfecto. Y finalmente también existe en pértiga. Ajá. La pértiga para cortar ramas de altura. Muy bien. La ventaja que tiene, como explicaba al principio, es que como el corte es hacia atrás... es muy fácil. Cogemos una rama y simplemente Ahí, vamos gracias. acompañando. Muy y esto bien, nos muy permite bien. cortar ramas... de una forma sencilla y con total seguridad. Y ahora si te parece, me gustaría practicar. A ver cómo corta la, la sierra. ¿Te este parece? Cojo una sierra cortamos este tronquito pues que tenemos aquí. Me parece buena idea. Vale, vamos vamos a, a utilizar este modelo que es fijo. Perfecto. ¿Vamos a acabarlo? Sí, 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 sí. La veo que tienes fuerza. No, no hay que hacer ningún esfuerzo, en absoluto. Oye, eh, si no te importa... Es una Es una perfección, ¿eh? Sí, sí, el sí, corte sí, sí. es perfecto. Sí, sí. Realmente es increíble. Ese es perfecto. Lo que hemos cortado es este, que es igual. Si no te importa, me voy a utilizarlo. En yo, absoluto. No sé. Yo. Pues no adelante. Veo... A ver. Es bueno aprovechar todo el recorrido y así se avanza sí. mucho más. Perfecto. Muy bien polines corta y además eh, sin ningún tipo de esfuerzo es una maravilla y deja el tronco eh, perfecto para, para decoración incluso sí sí también también como un, un pisa papel, papel o cualquier cosa pues ya lo veis sin demasiado esfuerzo podéis tener vuestro jardín bien arreglado y además unos cortes perfectos que hará que no entre ningún tipo de enfermedades y poco esfuerzo muchas gracias muy bien Carlos, ver, Carlos ha encantado sido un placer y hasta la semana otro día. que viene volvemos con uh, algún otro tipo de máquina. Muy bien, muchas gracias. Heu tallat les vostres enfiladisses, és molt important eh, tallar-les, sobretot en aquest... Bé, bueno, ja s'haurien de fer, ja s'haurien d'haver fe... tallat, per tal de que doncs això, passin tot l'hivern ben retallada i aprofitar perquè ara us passarem un reportatge que veureu el que pot arribar a avançar aquestes enfiladisses. És unes enfiladises que es van plantar arran de paret i en aquests moments doncs, han augmentat un metre. Per què passa això? perquè són molt rústica, perquè són molt exuberant, tenen un creixement superràpid, però també perquè nosaltres no practiquem tantes vegades com seria necessari la poda. En aquest cas és molt important, per tal de dominar-la, aplicar la poda entre 4 i 5 vegades a l'any, sobretot si estem al litoral i prelitoral. Veieu aquest reportatge i veureu. És un reportatge sobre el parc del Poble Nou aplicant la poda, la brigada municipal de Parcs i Jardins eh, de Barcelona. Ens trobem en el parc del Poble Nou amb un dia amb moltíssim vent i ens acompanya eh, la Natàlia Alberca, no? que és l'encarregada del parc. Bé, bueno, soc l'encarregada substituta, avui just l'encarregat està de dia festiu, i bueno, m'ha tocat a mi. I avui us trobeu uh, en plena època d'Espurga, no? esteu espurgant tot el que són les enfiladisses. Exacte. Bueno, de fet, el tema de les enfiladisses, tenim una espècie en concret, que és la bugambília, que en realitat no parem en tot l'any. És la <laughs> més abundant en el parc. Sí, eh, tot el perímetre exterior del parc uh -huh. està cobert per bugambília. Uh -huh. eh, hi ha dos carrers, el perímetre del carrer Marroc i el carrer... Eh, Bac de Roda, que, en la que conviu amb altres dues espècies d'enfiladisses. Però que està dominant eh, en aquests moments la mogambire, la perquè la mogambire és super rústica. A més, la veritat que teniu aquí és de les més rústiques que n'hi ha. No? Exactament, uh -huh. exactament. Que és la sandariana. Exacte, uh -huh. exacte. Teniu més varietats d'enfiladisses? Sí, tenim un bon grapat d'enfiladisses, unes més comunes, com podem veure a la veu, i d'altres molt, molt específiques que no es veuen massa sovint, com la eh, Kennedy Rubicunda, per exemple, que és una de les que comparteix hàbitat aquí a l'exterior de, del, del perímetre, ah, del parc. Eh, quantes vegades apliqueu l'esporga aquí en aquest, en aquest parc a l'any, aproximadament? Bé, aviam, eh, també és això relatiu a l'espècie. Per exemple, ugambília, quan comença el moment d'activitat ja vegetativa, forta. començament de primavera, eh, no parem. En realitat no parem d'anar retallant per diversos motius. Primer, per una qüestió de seguretat, perquè ja coneixem que és una planta que té pinxos i està al costat del pas de, dels vianants. Uh -huh i per altra banda també, evidentment, doncs, de cara a a donar-li una forma molt orgànica. Aquí no fem esporgues d'aquestes lineals, sinó procurem fer formes orgàniques per tant de donar-li el sentit que el disseny del parc comporta. Uh -huh. Eh, I... sí, digues, I, bueno, aquest tipus de manteniment, diguem-ne així, el prollong... prollonguem fins a ara mateix, que just és que començarà a fer fred i comença a parar la... el creixement, i després, sí, a l'hivern, ja cap a finals, just abans que comenci la brotada, intentem fer una esporga una mica més intensa per tal de reduir i fer neteja de l'interior i treure doncs, seca, eh, caps de, de gat que es diu que són munyons, per tal de sanejar i rejuvenir una mica la planta. moltes varietats d'enfiladisses, teniu tant d'ombra com de ple sol. Uh -huh. De fet, la mateixa bogambilia, quan està col·locada en una paret que dona, no dona tant el sol, doncs domina l'altra enfiladissa que teniu aquí. Efectivament. Quin tipus de manteniment vi eh, feu durant tot l'any? en aquestes enfiladisses. Bé, bueno, eh, també és una mica eh, el fet aquest d'anar contenint una mica un creixement excessiu uh -huh. per tal de mantindre-la en el seu espai adjudicat, però, clar, ja segons l'espècie eh, tenim moments en què fem una esporga una mica més intensa o de formació o fins i tot per promocionar la floració, com seria en el cas de la vistèria, de l'anglesina la ah, que sí. tenim aquí al túnel d'Esploncedà. Uh -huh. Amb tot i això, en plantes que eh, eh, són caducifòlies, per sí. exemple, com la vistèria, uh -huh. fem de tant en tant, cada dos, tres anys, un esporga un xiquet més intensa per tal de rejuvenir el que és l'esquelet sí, sí. eh? i eh, tornar a refer una mica amb, amb no, nous brots i, més, i enfortir la planta. I rec i adob? Sí, a nivell d'adob, nosaltres fem servir bàsicament adobs orgànics. Uh -huh. eh? a, a nivell de rec també és tot, tot, tot automatitzat, i estem eh, adequant una mica el que és eh, la freqüència i quantitat de regs amb el tipus de planta en concret. Uh -huh. Per exemple, amb la bugambília, que com hem dit abans és una planta molt rústica i que aguanta que tot, sigui. doncs ara té el rec molt reduït per tal de contenir per una banda aquest creixement excessiu que té i per altra banda també enfortir-la. Perquè una planta, encara que tingui unes qualitats molt rústiques, si la massa, en un moment donat que hi hagi algun problema doncs, de, de, de sequera o sí, de sí, lo sí. que fos, doncs, patiria molt més. A uh -huh. Aleshores, és adequar-la dins de les seves capacitats a un, a un mitjà el més natural possible, diguem-ne així. És a dir, el que intenteu és eh, mantenir-la en condicions, eh, que crei amb un creixement eh, bo, però que no sigui massa actiu per tal de que no ocupi massa espai, no? la volumetria. Efectivament. Mm. I també enfortir-la. Enfortir-la. Enfortir enfortir que Quedi més forta mm. enfront de les malalties. Pateixen Exacte. moltes malalties, les volumetries, aquí? Doncs, en principi, estem molt de sort. Eh, aquí, bueno, en el parc, no fem cap tipus d'aplicació. En algun cop s'ha fet alguna qüestió biològica, en s'ha ocultat, sí però en realitat eh s'ha generat un petit mm, es, mm, medi natural, medi natural sí. en què, per exemple tenim eh, les marietes, sí. molts tipus i moltes varietats que realment és fascinant veure com quan comença la temporada i el pulgor fa la seva aparició, ràpid ràpid en 15 dies fan una barrida. Sí, sí. I ens ho deixen, no, estem una de les coses que fem amb l'esporga precisament amb aquesta clarida és prevenir sanejar Mm, el fet de la, que l'atapaïment ah, faci no. de refugi per les plagues. Per fongs o plagues. Exacte, doncs, exacte. Doncs molt bé, moltes gràcies, Natàlia, ha sigut un plaer. I continuem amb la feina Mercè. i aviam si para el vent, perquè... Sí, avui, ja és un dia una mica difícil. difícil eh? per, de, sí. de treballar, moltes gràcies. Doncs I moltes gràcies, Carles, que vagi molt bé. Gràcies. Colombo us ha ofert aquesta secció. Estem a punt de realitzar el tractament hivernal. Penseu que és molt important, ja us aviso, la setmana que ve en parlarem més profundament d'aquest sistema. Per què? Perquè erradiquem moltes de les malalties que tenen moltes de les plagues que tenen els nostres arbres. El que fa és el que us he dit abans, de forma mecànica nosaltres ho podem fer, però de forma activa ho hem de fer amb oli d'hivern. Aquest tractament el que fa és erradicar els ous de la majoria de plagues, de pogons, caparretes, minadors, etc etc i les espores de la majoria de fong, que queden depositades en l'arbre. Per això us he comentat abans que havien d'apartar aquestes branques, aquestes restes de poda de l'arbre, per tal de que, doncs, quan... Eh, torni a venir la primavera, quan tornin a la vida doncs no vagin a buscar aquest arbre que té al costat. Per tant, és molt important erradicar-lo, jo ho en comentant, però més important encara és fer aquest tipus de tractament, tractament d'hivern, que s'ha fet tota la vida i ha, i ha donat un resultat tremendo. D'aquesta forma evitarem que la majoria de plagues no ataquin a la primavera i si ens ataquen, ens atacaran molt més tard. Això vol dir que la planta ja estarà preparada i gràcies a aquest tractament d'hivern podrem gaudir d'unes plantes exuberants d'una quantitat de flot tremenda. I sobretot, en el cas dels arbres fruiters, és molt efectiu perquè farà que puguem gaudir d'aquesta fruita que moltes vegades a la primavera, quan comença a brotar, quan comença a produir-se doncs aquesta fruita, no arribem a temps a collir-la perquè es podreix, perquè queda tacada, i això és per aquest motiu. Per tant, teniu que fer el tractament d'hivern i teniu que fer en el moment adequat, perquè després és massa tard. Recordeu que hem contestat moltes de les vostres consultes dient això, que si haguéssiu fet el tractament d'hivern això no passaria. Per tant, la setmana que ve en parlarem d'aquest tractament que és molt efectiu i vosaltres teniu que aplicar-ho. Teniu de temps només des del 15 de gener i fins al 15 de febrer. Per tant, aneu pensant ja a realitzar aquest tractament. Bé, fins aquí el que ha donat de sí, no solament la secció dedicada a la jardineria, sinó el programa d'avui. El contingut, com heu vist, ha estat dedicat exclusivament a la jardineria, la jardineria en general, que la jardineria no, no, més ni més ni menys que és les plantes, les flors, els arbres, tot això comporta el que és la jardineria, és el pac de la jardineria i el que fem aquí és divulgar-ho al màxim perquè vosaltres prengueu nota i l'apliqueu al vostre jardí, terrassa o balcó o observeu els parcs i jardins del nostre país. Que sigueu molt feliços. Fins demà, aquí, al mateix lloc i a la mateixa hora. Us esperem, no hi falteu. Que sobretot les plantes i flors us acompanyin. Ha quedat bé?